endavant. Bon dia, Mari Pau. Doncs sí, en aquests precisos moments a l'estadi olímpic s'està presentant el nou entrenador de l'Espanyol, però anem per parts. Bon dia, Lluís. Bon dia, Darío. I què fas tu aquí, Raquel? Què fas tu? Tu hauries d'estar donant la benvinguda al míster. Sí, ja li donaré la benvinguda al hat-trick espanyol. Segur que haurà arribat Mané i haurà preguntat d'on està Raquel. Segur que sí. D'on està la xica del hat-trick? Ja ens coneixeràs del hat-trick el nou entrenador de l'Espanyol, però us hem de parlar d'una petita crisi al Barça, no? Quina crisi? És que vol treure... Una petita crisi al Barça, o no? Al Barça, crisi. A veure, no sabem qui substituirà Samuel Eto'o aquest diumenge, com a nou. És un dilema, crisi, digue-li com vulguis. Era per posar-vos l'ai al cor. Si això és una crisi al Barça, el de l'Espanyol, que són les stock options, com a mínim... Sí, són subprimes i coses d'aquestes. Bueno, com a mínim. A veure, tot té 5 targetes grogues, per tant no pots jugar. Està aquí el Darío amb la pissarra, que res a veure té aquesta pissarra amb el Guardiola, entre altres coses, perquè no es dibuixa mai la porteria. No es dibuixa mai, no. Però jo tinc una altra pissarra... Jo tinc una teoria... Jo crec que el Lluís anirà més encertat. Qui posarà Guardiola de nou? No hi haurà un nou. No hi haurà el que s'anomenaria el clàssic nou. Jo crec que farà com una mena d'aclarat, això seria utilitzant terminologia bàsquet, ja farà una miqueta el que ha estat fent en aquests últims partits de la segona part al Sánchez-Pizjuán i l'altre dia a Lisboa, col·locarà aquí a Messi com a fals davantercentre, és a dir, farà un aclarat en aquesta zona d'aquí, descol·locant els dos centrals del València, i aleshores col·locarà, no coberts a banda com a extrems, però sí una miqueta caient a banda per l'esquerra, Enric, que és el que està ocupant aquest espai en aquests partits, i jo aposto que jugarà amb Bojan. I Bojan no jugarà caigut a la banda com el dia al Getafe, que no li va anar gens bé. No va donar bons resultats. Però sí, una mica entrant aquí, en aquesta zona, que quedarà aclarida al jugar per darrere Messi i el nostre Eto'o, i aleshores tot aquest recorregut de banda dreta serà per Dani Alves. Jo ja m'he fet un embolic. És que ja no ho entenc, tot això, els sistemes de l'aclarat. Serà una miqueta a l'estil del que feien el seu dia Cruyff amb el Dream Team, quan no hi era Romario, en les primeres temporades, hi havia Laudrup. Laudrup jugava de fals, davanter centre, no hi havia un nou clar, recorda que Salina jugava per aquí i per aquí Chiqui o Goico, i aleshores serà Messi el que tingui aquí a més. Molt bé, mestre. La meva pissarra, me l'estàs malbaratant. Per favor, demano un moment. Mirem, sisplau, la selecció de jugadors. Això al Guardiola li passen, després d'aquest vídeo, i més o menys hi aplica. Que no m'estic enterant de res. Que no entenc jo això que m'estàs dient del Cruyff i tal. Mirem, sisplau, les opcions que podríem tenir per substituir Eto'o i em dius per què sí o per què no podem posar un o altre. Enri podria jugar de nou? No, Enri no jugarà... Va, podria ser una opció, però jo, segons la meva teoria, Enri jugarà en aquesta falsa posició d'11. Pedro, que és de la cantera. Pedro seria, clar, l'altra opció. Que jugués amb un nou clàssic, aleshores amb ones de banda, ell podria jugar a la banda dreta. Bojan? Bojan seria el substitut natural. Però, insisteixo, no hi haurà un nou clàssic, segons la meva opinió. Igual després ve Guardiola i en fa un altre, però... Klepp seria l'altre jugador que podria anar a jugar a ocupar la banda, que aleshores Enri fos del davantercentre, aleshores tindria opcions d'ocupar aquesta banda que deixaria lliure a Thierry Henry. Klepp, ves que no vagi cedit al general d'un equip, perquè... O no, l'Espanyol podria venir. També se li ha de donar als jugadors, als jugadors se'ls ha de donar un període d'adaptació. I Messi segur que jugarà. Allò que t'ho has dit més per la dreta, no? No m'imagino que no jugui Messi, eh? Ja, home. En qualsevol cas, Guardiola sembla que ho té clar. Qui no ho té tan clar és el Madrid versus Schuster. No hi ha... La crisi esportiva sembla que no en parlen. L'econòmica no els hi afecta perquè acaben de fitxar un home que està lesionat per substituir Van Nistelrooy. I ve un altre holandès. Jan Huntelaar. Mira, jo vaig estar fa 15 dies, vaig estar a Amsterdam fa 15 dies, i precisament em van dir, no, Huntelaar s'ha lesionat i té per dos mesos un trencament de lligaments del turmell. Home, Huntelaar és un bon golejador, però et diria que és un jugador, moltes vegades jo parlant amb Koeman i gent d'Holanda o el Toni Brins, em diuen que no és un jugador de nivell Barça-Real Madrid. No és un top, no és un top 10. És un bon golejador, però per Holanda. Però la Lliga holandesa, de fet, va ser el jugador que més gols va marcar la temporada passada a Europa, però a Holanda. I aleshores, amb el coeficient que fan, que apliquen de correcció, el va passar per davant a la bota d'or al Cristiano Ronaldo perquè puntuen molt més els gols de la Premier. És un jugador d'àrea, home, també es pot fabricar gols, però... Però jo crec, Nic, la taronja madrilenya aquesta que és el Madrid... Ha costat una pasta, aquest home. Sis holandesos, ja, és com el Barça aquell d'aquella època. 26 milions d'euros, i a més, aquesta és la imatge de la seva lesió. Res.
Escolta'm una cosa, parlem de Verschuster. Què espera el Madrid per destituir Verschuster, si és que el vol destituir, i el Lluís Canut té una teoria. Quina és? La meva teoria és que Schuster al Madrid l'aguantarà fins que no arribi al Camp Nou. I aleshores, en funció del que pugui passar al Camp Nou, si hi hagués una catàstrofe i el Madrid perdés i pogués quedar despenjat, imagina't, ara és a 6 punts, quedés despenjat a 9 punts del Barça, jo crec que Schuster ja no continuaria sent l'entrenador, però molt difícilment el poden destituir abans del Camp Nou i sobretot també abans de l'assemblea que ha de passar Calderón. Perquè Calderón, què li interessa? Tenir algú amb qui se centrin les crítiques durant l'assemblea. Si ell es carrega abans de l'assemblea Schuster, les crítiques aniran directament adreçades cap amb ell. Mentre que amb Schuster té una mena de cert paraigües perquè és en aquests moments qui centra, qui focalitza tota la polèmica o gran part de la polèmica al Real Madrid. Per tant, jo crec que Schuster arribaria al Camp Nou. Que després es mengi els torrons, ja ho té més. Doncs si no se'ls menja, hem fet una possible travessa de substituts. Juan de Ramos, Quique Sánchez Flores, Víctor Fernández, que també sonava per l'Espanyol, i Michel. Sí, perquè el sènior ja no està per entrenar, no? No. Quin creus que és el que millor posicionat estaria? Jo diria que Michel, mira què et dic. Sí? Sí, perquè igual busquen un efecte mimètic amb Guardiola al Madrid i aleshores poden optar per Michel. Mira, Juan de... Després de la seva etapa al Tottenham, i a més no és un home que transmeti molt de cara a l'entorn i tal, ho té fumut. Quique Sánchez Flores, tot i que és un dels favorits de la premsa, està molt bé a Lisboa i dubto molt que trenqui el contracte amb el Benfica. I Víctor Fernández, que també és un altre favorit d'un grup de mitjans de comunicació, tindria opcions, però jo em decanto a que apostaríem per la carta Michel. I a més, ara que està tan de moda el 25è aniversari de la quinta del buitre, etcètera, etcètera, jo crec que podria ser l'opció, Michel. Hem d'acabar, Darío, que havies posat. No hace falta que me dices nada más. És que no hi ha temps, ja. No hace falta que me dices nada más. És que no tenim temps mai per parlar de l'Espanyol. Per favor, reivindico una secció d'esports del Lluís Canut parlant només de l'Espanyol. Home, donem-li temps al Mané. Donem-li temps al Mané, en parlarem un altre dia. Ara hem d'anar a publicitat. Apunteu un número de telèfon. Ja hem acabat, ja. Ja hem acabat. No em diguis, tu sí que passa ràpid, això. Ha de venir la publicitat. 902-010-633. Us podeu anar a Can Amat a fer un àpat, dinar o sopar el que vulgueu. Gràcies al Tevis. Gràcies. Això serà després del públic. Tornem de seguida.